S'ha regulat per regular la direcció. Sí, clar. I per regular si surti, que surti més o menys aire o res. Sí, com digue'm? Digue't tu, que no dius res, no digues que tornaries. On esteu? Ja estem passant. Doncs perquè encara... Sí, us falta. Ens estem apropant a les escales. Ui, vale, us falta. Nosaltres hem començat a pujar, ja. Doncs pugeu, estareu a dalt, ja que sé, caminareu. Vale, anem pujant. Jo, quan arribarem, avisarem. Vale, assegura de tenir bateria amb el telèfon, eh? I no... Apaga la pantalla. Tens bateria o no tens bateria? Jo sí, tu, ah. Eva, tu. Sí, jo sempre tinc bateria al mòbil. Sí, Dios, sí, la bateria. Vale. Vale, jo seguim pujant. D'acord. És que Jordi, jo tinc 20 quilos de sobre, em costa pujar. Ah, ets tu la que va, la lastre o què? Ja. Sí, no vaig a l'altre. Anem normal, anem tots al mateix ritme. Vale. Però bueno. Doncs, vale, seguim. Vale, t'aviso vale, quan estem. Fins després. Ciao. Després, ma. On devia tu? No, fill molleta. Aparat. Oh, és adús o... Benzen i pamienta? Pamienta o benzen, ah. Saps? Doncs, Gura és bien seguit, ne. Tu t'has dit normal, Gura...